Benvinguts al segon programa de la temporada de Perdona. Avui ha sigut Barça-Madrid i nosaltres venim carregadets de regals per vosaltres, pels telespectadors. Tindrem avui la secció T'ajudem un altre cop. Ens visita l'enfant terrible de Madrid, Tomàs Roncero, a Catalunya, com m'escolteu. I també tindrem un debat d'allò de més actualitat, del cinema. Dintre sumari. Parlem de les preferents bancàries. Debatirem de si anar al cinema i la cultura en general ens resulta molt car. Quin és el teu parer sobre que una entrada valgui uns 10 euros? Sembla molt car. La cadira de la veritat esclatarà amb Tomàs Roncero. No voy a echar a los jugadores del Real Madrid, porque el que se ha ido es él. Él está en Londres y los jugadores del Madrid están aquí. I l'actuació vol Mas, Mas i Mas, amb la cantant Cristel. Poseu-vos còmodes. Comença Perdona. Doncs bé, ja heu vist el sumari, no us perdeu avui Perdona, perquè crec que serà un dia però de mucho subidón. Tenim avui la secció T'ajudem, continuem, amb el problema de les preferents. És un tema que està realment, amb l'actualitat, sent un problema per moltes famílies. Y tornem a saludar al Jesús María Ruiz de Arriaga. Bienvenido al programa, Jesús. Muchas gracias por tenerme. És del bufete Arriaga Asociados, un bufet amb despatxos a Barcelona i Mataró, i porten més de 3.500 casos de preferentistes. Sou especialistas en el tema, totalmente, no hay ninguna duda en base a ello. Sí. La semana pasada te hicimos algunas preguntas, creo que hemos de seguir hilvanando el tema para que nos despejes las dudas. Y me gustaría trasladarte unas preguntas para que se lo dejara realmente claro a la gente que le haya ocurrido el tema de las preferentes. Los afectados por las preferentes, la mayoría de casos que te encuentras, ¿eran conscientes de lo que firmaban? Bueno, no era consciente absolutamente nadie, porque a nadie que le hubiera explicado la verdad de lo que era el producto, que es deme su dinero, deme todo su dinero, le voy a dar intereses si tengo beneficios, si quiebra el banco lo perderá todo, no sabrá si pierde valor y además quizá no pueda recuperar el dinero nunca, así nadie lo compraría. ¿Cuántos tipos de preferentes existían? Es decir, ¿a todos los afectados se le ofrecía lo mismo o hubo variantes? Vamos a ver, como productos, por ejemplo, Catalunya Caixa tenía dos emisiones y deuda subordinada creo que tenían 8, ¿no? Pero al final todo era lo mismo, se vendía, usted tiene un plazo fijo que tiene mucha rentabilidad y no tiene ningún problema. Dicho de esa manera, a todo el mundo se le decía lo mismo y además intentaban que aportaran todos sus ahorros, ¿no? Dice, no pierda usted la oportunidad. Claro, no sabían que al final lo que pretendían era quedarse con su dinero. En la actualidad, ¿hay estos tipos de productos aún o han dejado de existir después de la problemática? No, después de la problemática la gente ya está advertida y es invendible, porque en teoría se podrían vender todos los productos que hay en el mercado, ¿no? Lo que sí que es verdad que hay un dato curioso, que ellos sabían que tenían el problema, sí. Por ejemplo, unas participaciones preferentes de 30.000 euros, en el mercado hubieran costado, yo qué sé, 1.000 o 2.000. Cuando alguien quería venderlo para que no se enteraran de que había bajado el precio, se lo colocaban a sabiendas a otro cliente engañado para que no se descubriera el pastel, como si fuera una estrategia piramidal. ¿De qué cantidad de dinero que hayan perdido hablamos de media? Hablando así a grosso modo. En Cataluña concretamente, sí. La media podía estar sobre los 30.000 euros. Sobre todo en Cataluña además era curioso porque en vez de ser tanto a los abuelos, aquí estaban buscando los ahorros de personas que tenían hipoteca, que tenían, era un poco el perfil era un poquito diferente. ¿Cómo, diríamos, trabaja vuestro despacho para la gente que os llame, saber cómo vais a trabajar y a quién se dirige? Bueno, nosotros normalmente actuamos de la siguiente manera, solamente cogemos casos que consideramos que se puede ganar, ¿no? Porque hay algunos casos que tienen muchas dificultades, como un director de banco que quiera recuperar su dinero, pues normalmente no lo solemos hacer, ¿no? Al principio no pedíamos nada y ahora le pedimos una pequeña cantidad y el resto se pagará al final. ¿Qué cantidad sería más o menos? Por ejemplo, pues lo medio suele ser 450 euros o poco más, pero en la práctica ningún cliente ha terminado al final pagando nada, porque en el 90 y tantos % de los casos ya los vamos ganando y el 96% de todos los casos ganados al final lo paga todo Bankia y se le devuelve a la persona el dinero que había pagado.
Pues muchas gracias, Jesús María. Cada semana te tendremos aquí para que vayas haciendo que vean la luz los afectados de este gran problema. Y el teléfono que tenéis que llamar es el que és totalment gratuïto, va bien remarcar-lo, gratuïtament podreu trucar, és el 900 101 775. Repeteixo, 900 101 775, del bufet Arriaga Asociados. Estarà encantat d'atendre-us, així que muchas gracias y te esperamos el próximo programa. Solamente quiero recordar a todo el mundo que no duden en llamar porque también las consultas son gratis. Si quieren una entrevista y una cita, es gratis tantas cuantas necesiten porque el objetivo es dar una información correcta. Pues muchas gràcies. Ara parlarem d'un tema que aquesta setmana ha sigut plena actualitat, al cine, al teatre, la cultura en general. I hem preparat un vídeo perquè realment estigueu molt informats del tema que hi ha, que també crec que el preu és un problema avui dia per a la societat. Dintre vídeo. En ningún país del mundo la cultura está grabada tan fuerte en un impuesto. En el caso español se ha establecido un 21% para que la gente se entere. En Alemania están en el 7%, en Francia en el 5,5%, que son países cercanos. Hacienda solo puede tomar una medida de este tipo siempre y cuando consiga que el Tesoro ingrese más dinero de los ciudadanos. Si además de fastidiar al empresario y al ciudadano por un mayor precio, ni siquiera recauda más, debería repensárselo. Nosotros seremos beligerantes contra las subidas de impuestos que haya hecho el Gobierno, como ya lo hemos sido. Es decir, nos parece mal la subida del IVA. Subo a la tribuna para, en nombre del Grupo Parlamentario Popular, expresar el no más rotundo, más firme a la subida del IVA. Solo España y Grecia van a subir el IVA el próximo año. Señor presidente, esto perjudica a todos los españoles. Le va a subir el IVA a este niño que venía aquí. Los chuches, va a subir el IVA de los chuches también. Este gobierno no va a subir el impuesto sobre el valor añadido para no perjudicar el consumo y para no perjudicar la recuperación económica. En septiembre del año pasado le avisamos aquí mismo de que la desorbitada subida del IVA en la cultura tendría graves consecuencias no solo para el sector econòmico de la cultura, sinó per a les cuentas públiques. Perquè no és gens fàcil això que està fent vostè. Si retallades, pujar impostos, més retallades, prendre mesures impopulars, pactar amb els populars... Encara com ha tingut la moral de sortir de casa i venir aquí. Un fort aplaudiment per la moral del president, sisplau. Donem també la benvinguda a l'honorable conseller de Cultura, senyor Ferran Mascarell, un home que creu en el nostre talent. Mireu si hi creu, que va arribar a dir que compensarem les retallades del cinema català amb talent. Sí, tenim talent, això ho tenim, però també tenim famílies, El món de la cultura no pot estar massa feliç. Des de la pujada de l'IVA decretada pel govern espanyol han tancat unes 150 sales de cinema a tot Espanya. A la capital de Madrid han tancat 50 sales, segons la Federació de Productors Audiovisuals d'Espanya. En un momento en el cual todavía se está haciendo cine en función de la ley del 2007 y los muy anunciados cambios que iban a existir en cuanto a las ayudas al cine y en cuanto a la legislación de cine en general, todavía no han llegado, ¿no? Avui, el nostre debatim és massa car anar al cinema i la cultura en general? Bé, doncs tenim gent molt instruïda avui sí que ens hem preparat a consciència, hemos hecho los deberes i hem portat a gent que jo crec que aquest tema el tocarà soberanament bé. Tenim primer a la Carla Lladó, Peribáñez, periodista i copresentadora de Levántate y Cárdenas d'Europa FM, jo crec que us desperta a mitja Espanya. Sí, exacte. Després tenim també a en Sergio Vizcaíno Calero, que és director de cine, va dirigir la pel·lícula fa ben poquet de terror juvenil i en 3D titulada XP 3D. Després tenim també amb nosaltres, que ja has conegut el programa i ha vingut altres cops, Gerard Jofre, responsable de la productora Saben aquel que diu i fill d'Eugenio. Actualment dirigeix l'espectacle Reugenio.
I tenim per últim convidat, i no per això menys important, Luis de Val Mínguez, productor de Mediafilms i de pel·lícules com Jo soy la Juani, que la vaig veure i em va encantar. Començarem, jo crec, amb una pregunta que sembla bastant fàcil, casolana, però potser us podem trobar que no ho sabeu. Si us pregunto avui mateix quan val anar a un cinema a Barcelona, quin seria el preu? Comencem per tu. A Barcelona? Doncs pot anar des de 6,9 euros, que és la mitjana d'Espanya, fins als 9 euros. Què ens diries tu, Sergio? Jo sé que la meva pel·lícula, per veure-la en 3D amb ulleres extras, podies pagar fins a 11 euros. Sí, el 3D estava amb uns 10 i l'entrada normal jo crec que uns 7 euros més o menys. I finalment, Gerard? Home, jo crec que s'hauria de mantenir aquesta oferta que han fet aquesta última setmana, no? 2,90 i que guanyin amb palomites i Coca-Coles. Bé, ara diré el preu. Això ha semblat l'1, 2, 3, només faltaven les tacanyones aquí darrere. Què ens doneu? I és entre 8 i 10 euros depenent la sala, casualment, a grosso modo parlant. Ara farem esment a un tema que va ser bastant impactant. Tot el que fa el Gerard jo crec que és impactant, és una persona impactant. I fa unes setmanes vam veure una carta dels lectors del Periódico de Catalunya, escrita pel mateix Gerard Jofre, que en uns termes prou durs deia alguna cosa que llegirem, perquè jo crec que és important que diem. Deixin que em dirigeixi al ministre de Cultura, José Ignacio Huert, i al d'Hisenda, Cristóbal Montoro. Segons la seva opinió, el descens d'espectadors al teatre i al cine no es deu a la pujada del 21% de l'IVA, sinó al fet que nosaltres, els productors, promotors, artistes, actors, hem abaixat el nivell oferint menys produccions i de poca qualitat. Quan fa que no van al teatre? No escric aquí el que jo i potser altres els diríem personalment, però sí que els convido a venir al teatre a una funció de Reugenio. I així comentem personalment si aquest homenatge al meu pare que estic produint i molts altres espectacles dels meus companys de professió són mediocres i si la cultura no ens mereix. Ni el millor acudit del meu pare pot millorar el del 21%. Amb molts Reugenios i altres grans de la professió estaríem liderant sectors d'un país al qual vosaltres ni estimen ni respecten, ja que només els interessen les seves butaques i sous. Gerard, estàs ara al programa Perdona. Crec que et volies dirigir clar si haguessis tingut aquestes dues persones al davant. Què els hi diries, realment? No, jo crec que no es pot dir, més a aquestes hores. Jo crec que són paraules que no es poden dir, no? O sigui, és com si vivim un país que ni volen que llegim, ni volen que anem al cinema, només volen que veiem els seus debats, les seves històries, o sigui, que ens dirigeixin, no? Llavors jo crec que va ser un moment que el poble parli, no? I que el poble reivindiqui, i que el poble faci. Jo li diria personalment amb ell, no és per dir-ho en un programa de televisió, per poder... Ho podria fer, ho podria dir, però crec que és de més respecte el fet de... Jo ja els he convidat que paguin l'entrada, però que vinguin a veure l'espectacle i que diguin si és dolent, no. Carla, què em pensaries respecte a la carta que hem llegit, la teva opinió? Home, realment comparteixo bastant pràcticament en tot el tema del 21% que s'ha posat. La veritat és que estimen i cuiden molt poc el que és el sector del cinema o del teatre i que l'han deixat molt de la mà de l'oci i no s'han preocupat de catalogar-ho com a cultura. S'han oblidat una miqueta en aquesta vessant. L'opinió d'en Sergi? Bé, jo crec que considerar que hi ha baixa qualitat és una xiquillada, és quasi ignorància per part del tema. Llavors no se li ha de donar més importància de la que té. El que passa que si ve d'aquí ve, doncs hauria de tenir una mica de cura o uns assessors que li diguin, bueno, vés amb compte amb això que dius. Però el cop d'efecte del 21%, que un cop s'ha demostrat que no ha servit per l'objectiu que tenia i no tirar marxa enrere, també fa què pensar, no?, perquè ha posat aquest 21%. Luis, quina seria la teva opinió? Jo crec que es va equivocar d'una manera bestial. O sigui, m'agradaria saber què passaria si hagués dit dels agricultors espanyols que les taronges són una merda. O sigui, jo crec que es va equivocar molt i després que nosaltres no tenim tampoc... O sigui, som part culpables d'aquesta crisi, però nosaltres la pujada del 21% ens ha afectat molt i sobretot que jo almenys parlo des de la vessant del cine, som una indústria que dona més del que rep en quant a subvencions. O sigui, l'any passat, o sigui, aquest any donarem pel 21% de l'IVA 110 milions d'euros i a nosaltres ens donen 40 per fer, o sigui,
hem donat 70 euros de benefici. Fora de bambalines, crec que m'has dit que tu sí que les entrades havies fet una mena de fer-les una mica més econòmiques. Sí, home, l'espectacle. Llavors això ho havies batallat, aquest problema. Jo he batallat a nivell que lògicament m'afecta la meva butxaca, no? O sigui, veure Eugenio és possiblement el teatre on està l'espectacle més econòmic. Jo no he fet cap pujada en quant a la repercussió que ha hagut en aquest IVA, que ens l'han aplicat a nosaltres per lo que dèieu, que es volia treure, que es creia collons que ho fotin al futbol, que és el que dona diners, en comptes d'un 10 que ho facin amb el futbol. Jo no he pujat el preu de l'entrada i he assumit això de la mateixa manera que si ve un senyor al teatre amb el seu carnet, que és un de tants parats que hi ha en aquest país, doncs lògicament el que té és una entrada de franc i que li donarà això energia per sortir del teatre amb ganes de buscar feina. Doncs ara un moment, volem parlar d'una cosa que us vam parlar ja la setmana passada, que és la polsera catalana, i voldríem parlar-vos una mica com té. Es tracta d'una polsera de silicona que està feta amb el sistema de baix relleu, la pintura queda protegida, que això és important, sempre perquè quedi ben maca, nova, i no s'esborrarà mai. Es pot mullar, i la polsera catalana a part és molt econòmica, el preu també crec que és, per veure-ho, és 2,50 euros la unitat, i com podreu veure amb el blister que em passarà la Carla, el que hi ha al costat, el que tens de la polsera, per mostrar-la, la Carla també us l'ha mostrat, és a dir, no hi ha cap problema perquè és una que realment agrada i queda bonic. Amb aquest blister que tinc a la mà em porta 3, per al qual amb pocs diners en podreu tenir 3 a casa vostra immediatament. Són diferents, és a dir, cada una té un eslògan, l'altra té el que és més ja la paraula Catalunya i l'altra té ja més la senyera, és a dir, com vosaltres vulgueu que us quedi al vostre canell. La polsera també té una pàgina web que és on podeu entrar, que és www.lapolseracatalana.cat i comprar-la. Us ho repeteixo, www.lapolseracatalana.cat, a part de fer-vos esment que té altres col·leccions, de cuir, amb acer, amb plata de primera llei. En fi, si voleu fer pinya, si vosaltres realment us sentiu independentistes, molt catalans, creieu en el dret a decidir, i per la independència de Catalunya us voleu mullar, jo crec que aquesta és la polsera que heu de tindre. Cadascú té la seva creença, i si tu realment creus que ha de ser Catalunya un país, te l'has de comprar. Aquesta és la teva polsera i crec que fareu bé. Torno a repetir, és www.lapolseracatalana.cat. Bé, i seguim amb el debat. Ja heu escoltat, qui vulgui comprar-la la podrà comprar. La següent pregunta jo crec que també és bastant important, que és què pot valer fer una pel·lícula amb un pressupost mitjà a Espanya i quins percentatges es pot aconseguir amb subvencions, les subvencions que tothom necessita en aquest món. Jo? Sí, t'estic mirant, realment, mirant incisiva, dient-me tu. Home, el pressupost mitjà feia 2 anys era de 2,5 milions d'euros. Amb les subvencions on tu podies treure entre 1 i 200. Ara mateix el pressupost mitjà és d'1 milió d'euros. O sigui, primer perquè les subvencions, que són un màxim d'1.200.000, tu no les pots descomptar enlloc. O sigui, els bancs ja no donen el descompte. I jo sí que crec que és molt necessari canviar el sistema per poder ser tan competitius com els francesos, que reben una part de l'IVA que generen. Ens queda molt encara per arribar a França? Això depèn dels polítics. O sigui, per exemple, a França fa un mes l'IVA l'han passat del 7 al 5%, mentre que nosaltres l'han passat del 8 al 21%. Jo crec que això és una diferència abismal de la classe política i del lobby que nosaltres tenim. O sigui que a França, si tu vols arribar a ser president, necessites tindre actors, productors i directors com amics. Si no arribes, aquí és igual. Però no es cuida igual, clar. Carla, com veus la incoherència que en un país que està millor, com està dient de França, baixin l'IVA i en un país que estem pitjor el pugin? És totalment... Jo crec que els polítics saben fer poc la seva feina, no tots, no vull generalitzar tampoc, però sí que és cert que d'alguna forma havien de recaptar. Jo no estic avalant que el 21% estigui justificat, però sí que és cert que probablement no és algo primordial com podria ser una bossa de patates, que avui en dia, tal com està tot, doncs... Has posat una mirada, ara, Gerard? Potser vols rebatre el que ha dit ella? No, jo passo palabra. Jo passo palabra. No vol entrar en diàleg. Jo vaig escriure-ho. Sí, doncs Sergi, tu potser si vols entrar en... Home, sí que és cert que si es puja és per recaptar més a molt curt plaç,
però a mig o llarg plaç està clar que és un desastre, però els polítics mai miren a mig o a llarg plaç perquè no ens beneficia a ells. Potser beneficien els que vingui darrere i això a ells no els interessa. Llavors, per això tot des a curt plaç és pujar els preus per recaptar en aquell moment i el que vingui darrere ja s'apanyarà. Van cremant herba i al final així funciona. Sempre ha funcionat així, el que passa que ara toca en aquest sentit i és claríssim. Si ens posem dramàtics, diríem que la indústria cinematogràfica a Catalunya està amb números vermells? Sí, i a més és una pena perquè feia 2 o 3 anys érem com una regió a estudiar dintre d'Europa. O sigui, quan vam treure l'Orfanato, vam fer pel·lícules com la seva, com les de Filmax, o sigui, érem com una espècie de model on s'apujava molt, es recolzava molt la indústria, i ara mateix ni a Espanya ens recolzen, ni aquí a Catalunya tampoc ens donen els diners que ens han dit que ens donaran. Ara tinc una pregunta punyetera, Sergi. Entoneu una mica el mea culpa en què potser s'hagi baixat la qualitat amb les produccions? És que això de qualitat és subjectiu. Sempre pots opinar el que vulguis, et pot agradar o no, però una cosa està clara, la qualitat reconeguda internacionalment del nostre cine és espectacular i amb uns pressupostos que també són al·lucinants comparats amb els de fora. O sigui, que ens ho hagin de dir de fora és molt trist, però això sempre passa, no? Tot el de fora sempre es valora millor. Aquí no estem valorats, però a fora estem molt valorats, i això és més objectiu que... Jo sé que no em puc posicionar, però jo crec que el cinema de terror a Espanya ha pujat molt. És a dir, crec que és unes indústries que abans realment ens agradaven les pel·lícules americanes, però ara sí que estan agafant el que és els efectes, la música, l'ambient... És català, i això és una indústria catalana. És veritat, això és una cosa que es tindria que protegir. Una cosa que funciona es té que protegir, i no es protegeix. Ara vosaltres, com a espectadors, perquè ells, clar, es dediquen a això, veureu que realment ha baixat les pel·lícules a Espanya? Molt menys. Jo crec que no. Jo crec que cada vegada es fa millor, tens més referències, o sigui que això que et diguin que baixa la qualitat és que per mi és, torno a repetir, un gran acudit que no... Sí, l'únic que no creus que tenim, o sigui, sota el meu parer, que tenim una idea ja preconcebuda de que el cinema espanyol no val. Ens han alliçonat, potser. No té qualitat, no és com, ostres, tu tens el claim de cinema espanyol i dius, uaf, aviam les americanes com estan, no? Però és que igual ens estem recordant del Martínez Soria, llavors jo crec que tot això ha evolucionat i jo crec que tenim uns grans professionals que foten unes pel·lis i el tema és que no hi ha el diner necessari per poder produir el que molts tenen en ment. Però la pirateria no ha fet mal? O sigui, parlem del 21% també, però escolta, la pirateria, o sigui, avui en dia... Clar que fa mal. O sigui, quan parlem d'econòmic, què és econòmic? Comparant amb què? Ho comparem, doncs, amb potser això, no? Una descàrrega gratuïta. Encara predomina per això el gènere fan. Realment, als cinemes, quan hi ha pel·lícules o sagues, hi ha gent que encara hi vol anar al gènere fan. Però crec que esteu parlant subliminalment del tema, i jo crec que també és... No creieu que això que les pel·lis americanes es vegin millor que les espanyoles pot ser perquè es fa una publicitat que ja l'espectador l'incita a que realment pensi això? Es ven millor, ho saben vendre millor. Els tenen els recursos per poder vendre. Jo crec, o sigui, tenen molt bona promoció, encara que les pel·lícules, les 10 pel·lícules amb més recaptació espanyoles tenen la mateixa promoció que les americanes. Sí, bueno, Torrente seria una... Torrente, per exemple, no? Però jo crec que el que li costa molt a l'espectador d'entrar a les pel·lícules és el que és la qualitat-preu. O sigui, no pot costar una entrada el mateix, o sigui, jo si faig una pel·li de 3 milions d'euros no pot costar el mateix que Los Vengadores, que costa 200. O sigui, jo sí que crec que sempre he defensat que es tindria que fer un preu molt variable perquè la gent entri a veure el cine espanyol, el cine que és aquí, o una llei més proteccionista. Sí, perquè a França funciona, no? El cine propi es tracta molt millor que el cine de fora. Però perquè ho protegeixen, o sigui, no deixen estrenar més d'un 50% de pel·lícules estrangeres a França en un cine. O sigui, això és... Creieu que el que és les pel·lícules, que la gent es queixi o no, vindria derivat de la qualitat de la pel·lícula? De que la gent es pot queixar envers si veu realment una pel·lícula que li agrada, que realment li encisa, no veurà tant el diner gastat? Això t'ho dic perquè ens hem trobat amb el reportatge de carrer i alguna persona que ha comentat això, ¿eh? ¿De qué? De que yo me miro realmente si es buena la película. Si es buena, pues, hostia... Pues voy, si no, no. No, bien invertido el dinero. No me quejaría tanto. Clar, però això com ho pots saber si no la veus? Això és un tràiler, al final. O sigui, veus el tràiler, si el tràiler t'enganya o no. Això els americans són els reis de saber fer-ho. Fan un bon tràiler, la gent va. I molta gent es gasta aquests diners amb una copa a la nit, o sigui...
no sé, i ve que s'ho gasten, no, la gent? O sigui, que fent una metàfora bastant fotuda, si veus un cubata que és garrafón, hòstia, si vas al cine no te quejes, no? Por algo que sea más malo. També tornaríem al Gerard ara. Fer un espectacle en un bon teatre a Barcelona és un risc, realment també és una motivació tremenda i exclusió econòmica dels productors de l'obra. Tens alguna mena de recolzament? O realment jo me lo guiso, yo me lo como? No, no tinc recolzament, pese que sí que haig de dir que després de 5 anys se m'ha donat la possibilitat de poder tindre uns partners o uns sponsors, entre cometes, que m'ajuden a fer la publicitat que jo volia. Llavors, això sí que és d'ajuda, perquè la temporada passada, els anys anteriors, aquests diners han sortit de la meva butxaca o han sortit de les ventes que hi havia, i si no venien, lògicament, surt de la teva butxaca, i aquesta vegada sí que hem tingut tenim una mica d'ajuda en aquest espectacle nou, amb aquesta segona temporada del Club. Com està la indústria cinematogràfica, realment? Fatal, fatal. Però, és a dir, amb el futur, si ens poséssim Sandro Rey, creus que pot haver alguna mena de publicitat, de màrqueting realment impactant perquè això pugui tirar cap amunt? Home, podria canviar si el govern ens ajuda en termes d'equiparar-nos a altres indústries. O sigui, nosaltres no volem més subvencions. Jo no vull subvencions a les meves pel·lícules. Jo el que vull és tindre opció a tindre diners per fer pel·lícules, és a dir, a tindre crèdit. I això solament es pot aconseguir amb un canvi de fiscalitat dintre del país, com fan altres països. O sigui, el que no pot ser és que el nostre talent estigui anant a fora a rodar quan el que podem fer és agafar pel·lícules americanes i rodar-les aquí. Si tinguéssim un sistema de fiscalitat, és a dir, de cada euro invertit es retornés un 40%, com passa a molts països a Europa o als Estats Units, aquí això seria una potència mundial. Doncs ara sortim al carrer, ha sortit la nostra reportera, la maca Alexia Herms, a copsar l'opinió del carrer i veurem què li han dit, perquè hi ha de tot. Dintre vídeo, Barcelona, reportatge. El món del cinema està trist, cada vegada tanquen més sales de teatre, la gent no va al cine i avui hem vingut aquí a Barcelona per saber què passa, per què la gent no va al cinema. Acostumes a anar al cine? Sí, sí que vaig, a cap de setmana. Sí, bueno, una vez al mes o cada 2, más o menos. No, la verdad es que últimamente no, con lo caro que está no solemos ir, no. Doncs la veritat és que no vaig més a concerts. Quin és el teu parer sobre que una entrada valgui uns 10 euros? Sembla molt car, molt car. Bueno, depende de la película. Si se paga 10 euros por una película que vale la pena, bueno, sí. Pero si es una película, digamos, chatarra, no. Entonces tú solo vas y la película realmente te gusta muchísimo, ¿no? Bueno, sí. Pues es prohibitivo. Sí, sí. ¿Crees que es prohibitivo? Sí, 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 sí. ¿Y que eso hace que la gente no vaya al cine? Sí, claro, evidentemente sí. Si estuvieran a 4 euros o 5, a lo mejor la gente se animaba más a ir, sí. Caríssim. Sí, perquè no és només l'entrada. És l'entrada, les palomites que poden vendre, els refrescos i una entrada costa 20 euros, en veritat. Jo crec que són uns preus elevadíssims per avui en dia com està la societat. ¿Y qué piensas que muchas salas de cine y de teatro estén cerrando? Pues que es una pena, la verdad, porque se está perdiendo eso tan bonito, sobre todo los teatros, que es un clásico, y luego damos paso a algo muy comercial, que son las salas de cine. Es una pena, la verdad. No se pueden cerrar las salas. Los mismos actores, sino cada vez van a ser menos. Yo vengo de un país, estoy acá, pero vengo de un país donde la sociedad, la cultura es el cine. Para mí el cine es cultura y aparte ver una película en casa no es lo mismo que el cine. En el cine uno se mete y estás ahí dentro de la pantalla, yo por lo menos, y sos participante de ese momento, de ese lugar. És una pena i és una cosa que després costarà molt de recuperar. ¿Creus que serà molt difícil recuperar? Jo crec que sí, perquè la cultura ha costat molt sempre de mantenir-la i de guanyar-la, i un cop es perdi o es facin passos endarrere sempre costarà molt més que tot el que hem guanyat fins ara. Per tant, no hauria de passar, en definitiva. Y oye, del tema del 21% de IVA, ¿cómo lo ves? Bueno, hay cosas, tampoco es algo prioritario para que tenga un IVA más reducido que otras cosas como la comida en general, que pueda tener un 21. Hay cosas más necesarias que tengan un IVA reducido que el cine o la cultura. Están haciendo
una sociedad en la cual no se puede mantener por sí sola con los salarios que estamos cobrando y todo lo que nos pueden pagar, que es poco conforme al nivel de vida. Entonces, si suben el 21% de los impuestos, hará que no podamos hacer las cosas que antes hacíamos, principalmente de ocio, como el cine en este caso. Las salas de cine no tienen que cerrar nunca. Doncs bé, potser no us interessi el tema que diré, però jo crec que també és important. Haveu deixat ja de menjar palomites i begudes als cinemes? Us sembla també abusiu? Home, és abusiu perquè és que són unes coses estratosfèriques. El que passa és que sí que entenc que els cinemes tinguin que ficar aquests preus tan abusius perquè han tingut que invertir per sala 65.000 euros per digitalitzar-la. Amb el cinema tu també acostumes a ser un... Jo acostumava a menjar crispetes i ja no ho faig. Ja no ho fas. No ho faig, no, perquè primer, abans ho feia, hi havia molta cua. Era una qüestió de salut? De que les dolces no les cremaven? M'encanta les dolces, però era vici. Ara no hi ha ni cua ni en compro. És agafar un costum de no fer-ho, que ja no em crida. Tu en menjaves? Doncs jo he fet al revés, tot el contrari que el Sergi. O sigui, jo no em menjava perquè a mi m'ha molestat sempre molt el tema del soroll i sempre em queixava molt d'aquesta gent perquè jo anava a veure un espectacle o anava a veure una pel·lícula. Ara, amb la meva parella, doncs menjo crispetes. Deuen ser gratis. El tema crispetes, jo crec, inclús amb la teva obra, es podria al final acabar menjant crispetes, veient-la? Mira, al Capitol es venen crispetes. A mi no tant m'ho van preguntar. I si jo tenia algun inconvenient. I, evidentment, el que no faré és posar pals a les rodes que ja se'ls posen, no? Llavors, jo entenc que per ells... Hi ha espectacles que es presten més. Reugenio no es presta a menjar crispetes perquè la gent... Però amb Tony Book venen 3 màquines de crispetes, m'entens o no? O sigui, jo va una mica amb tot, amb el personatge. Però si la gent menja crispetes amb el Eugenio no hi ha cap problema, perquè tot això és que li dona molt de joc amb ell, m'entens o no? Al reportatge hem vist una persona, com ja hem dit abans que hem tocat el tema, de que hi feia esment que segons com fos la pel·lícula no li importava pagar 10 euros. Creus que al final haurem de classificar per pel·lícules? Perquè realment, potser seria una solució? Igual és una solució com pels propis espectacles, no? O sigui, jo crec que obres com són Risses i Làgrimes i obres, evidentment, amb unes produccions molt costoses, jo crec que està justificat el que és el preu, però ja no és que haguem de variar el preu. Primer el que hem de fer és el que han fet a França, o sigui, d'un 21, que no el posin al 8, que el posin al 5. Perquè aquest 8, o sigui, del 8 al 21 ha sigut en un any. Jo fa un any treballava en un teatre aquí a Catalunya i va coincidir que el següent any, aquest any, he fet la mateixa actuació d'un altre nou espectacle i és que vaig fer un copia-pega i vaig tenir que del 8 a canviar al 21. O sigui que estem parlant d'un any, que ha hagut un salt molt important. Per tant, jo crec que el que s'ha de fer, de moment, és treure aquest IVA tan elevat i que, a més, ens permetrà, perquè a mi si em baixen això encara tinc la possibilitat d'arreglar-li més a l'espectador que vingui a veure Reugenio. La Carla, com a espectadora, podria fer, per exemple, un Zona A, Los Pitufos, Zona B, Los Vengadores, Zona C... Jo això de catalogar no ho trobo tan adient, però per una qüestió de que l'objectivitat de la classificació d'una pel·lícula o d'un espectacle, no? Jo probablement ho faria, però més potser en dia, segons hora, o sigui, si a les 5 de la tarda és una franja horària on més s'acostuma a anar, perquè hi ha nens, hi ha família i tot, doncs potser ho ficaria amb un preu X. Aquí claven, aquí és on claven. Aquí clavarien, clar, aquí és el problema, però s'hauria de... Jo crispetes amb les nenes, clar, però s'hauria de valorar, i també ho faria amb l'edat, probablement, perquè no és el mateix un nen de 5 anys, perquè, ostres, i això es veu amb d'altres espectacles, o sigui, fins ara, fins fa poc, en el futbol, els nens tenen uns certs privilegis que amb el cinema no, és la clavada igual que un pare, que un adult, no? Vosaltres que hi treballeu, realment no et diré si ho faríeu per classificació, perquè seria posar-vos l'espada de Damocles a sobre cada vegada que... És que nosaltres al final rebem la meitat, no rebem la meitat de l'entrada al cine. O sigui, perquè ho entenguin la gent, una entrada de cine, el primer que té que treure és el 21% de l'IVA, després un 2% de les GAE. I el que queda, que és un 77%, el 35 o 36% va pel productor o distribuïdor, perquè s'ha jugat la pasta per fer la campanya de màrqueting i a més. O sigui, això d'entrar gratis és molt complicat.
És molt complicat. Sí, clar, llavors no surt rentable, evidentment. L'únic que és un sector que quan abans has dit 1 milió d'euros, la gent com a treballador de fora d'aquest sector diu hosti, 1 milió d'euros, no està malament. L'únic que, clar, no s'entén el concepte pel tipus de feina que proporciona, la quantitat de gent que treballa darrere, perquè la gent coneix el famós, l'actor famós, el que està pujat sobre un escenari i entenen que hi ha un director i un productor, poc més. Hi ha molta feina darrere i probablement això també la gent, l'espectador no ho entén. Llavors, jo he sentit 1 milió d'euros i perquè visc a casa una mica del sector, però jo com a espectadora dic, hosti, 1 milió d'euros? Però on vas a parar, no? Home, jo haig de dir que, aviam, sembla que en aquest país la cultura sigui gratis. M'entens o no? O sigui que... És que és oci. Ja, però és que nosaltres, jo, amb Eugenio, jo vaig decidir que només volia actuar els dilluns a Barcelona, m'entens? I només actuem dilluns. I va ser per alguna decisió? Bueno, doncs va ser per moltes decisions. Primera, perquè no sabia el que podia passar. Segona, que evidentment, o sigui, ja ho tenia complicat, si a sobre tinc que lluitar amb els del dijous, divendres, i diumenge, com primeres espades, ja és molt més complicat, no? Llavors, considero que el dilluns és el millor dia per començar la setmana. Crec que és un... Bueno, et presta tot una mica. No tens futbol. No tinc futbol. Això és important. Bé, els dilluns en Lliga Espanyola ho feien algun cop. Sí, però que el Barça no juga. El Barça no juga. El Barça no. He tingut la sort, mira, i això sí que ho puc dir, no?, que jo he tingut actuació amb Eugenio en partit de Champions al Barça i tinc el teatre ple. O sigui, també t'haig de dir que hi ha gent per tot i que hi ha gent que no vol el futbol. Perquè ets molt creatiu i ets un empresari molt creatiu en el sentit de que si ets parat entres gratis, o sigui, que amb aquestes coses tu pots competir amb el futbol. Ahir, al Cine Bosque, que estava passant, vaig anar a buscar un sopar a la mitja part de la Champions, i vas visionar el Cine Bosque. El dimarts. I vaig al·lucinar. O sigui, les cues eren bestials. Per què? Perquè val 2,90 i... És aquest preu tan mòdic que s'ha fet, Bé, hi ha centres comercials com el... A veure, potser m'acaben de fer publicitat, com un que hi ha a Cornellà, que han obert fa poc, al costat del Campo Espanyol, ho sabem tots, que realment sempre estan plenes les sales, i és un preu que és també car, diríem. Sí, l'únic que també jo crec que s'ha canviat molt la moda d'anar al cine del barri a un centre comercial. Ara s'ha passat una mica a... Me'n vaig de cap de setmana, me'n vaig a passar el diumenge i dins de tota aquesta jornada vaig al cinema. Llavors jo crec que funcionen millor i per això, de moment, no es tanquen. És que els cinemes que funcionen són els que tenen molta circulació de gent. O sigui, això és com funciona. Menys al centre, que ara veiem més al teatre que al cine, un centre comercial és... Jo abans aquesta pregunta us la faré als dos, i després també vosaltres dos, te l'he fet fora de plató, que jo crec que no s'haurà perdut la nostàlgia, perquè abans els cinemes eren com més, és a dir, tenien més màgia, encara que fossin més clàssics, i ara realment els centres comercials grans, que estan empicats algunes sales, és a dir, s'ha perdut el que era el cine d'abans, i hi ha gent que potser sí que era més enamorada d'aquell estil de cinema? Jo crec que el que ha canviat d'abans ara és l'accessibilitat. Això és el que... És la imatge del propi cinema. Jo crec que és l'accessibilitat que abans anar al cine era una cosa única, no tenies altres coses per entretenir-te. Tenies una tele, no?, o dos canals, i el cine era com una cosa... I l'Uri Geller amb les culleres trencant-les, no? I el cine era com l'esdeveniment que ho feies amb els teus pares o amb la teva parella, o sigui, era realment la catifa vermella, que és ara, no?, que ho veus. I ara jo crec que és la quantitat de coses que tens. Tu què en diries? Sí, no, el romanticisme ja s'ha perdut. Anar al cine ja no és el que era, la sensació de quedar amb els amics i fer cua i veure una pel·lícula que estàs esperant durant mesos, això ja no funciona. Ara, sobretot, és la immediatesa, tenim mitjans digitals a la mà, tenim teles a la mà que puc connectar-me a internet a qualsevol lloc, tinc internet a casa, ha canviat molt i aquesta idea romàntica de quedar per veure una pel·lícula, perquè si no, no la pots veure, si no vas al cine i ja no la veus, això ja s'ha perdut. I ara s'ha de recuperar un hàbit diferent, que s'està creant mica en mica, amb events, no només donar una pel·lícula, per què no puc fer una pel·lícula i un concert? S'estan fent cosetes, molt primàries encara, però jo crec que el camí és una oferta molt més gran que només fer una cua i veure una pel·lícula com abans es feia. Bé, m'insten de direcció a fer-vos una pregunta que ja us he fet abans, però us la matitzaré. Realment ja l'havíem fet, per això ho dic al principi, però creieu que en el mea culpa del cine sé que hi haurien gèneres que no estan donant tot el que caldria en Espanya? Sí,
Sí, sí. O sigui, n'hi ha gèneres que normalment funcionen perquè la gent li fa evadir-se de la realitat. O sigui, nosaltres, no sé per què, a la indústria fem molts drames, començant per mi, que la majoria de les pel·lis que he produït són drames. Oye, ja en parlaré, que després vull que em digui Jo soy la Juan i com ho vas viure i tot. No, El truco del manco, que és un dramón, però et dona molts premis, però no et dona pasta. En canvi, n'hi ha gèneres que generalment a la gent li agraden més, com és la comèdia o el terror. Per què? Perquè s'evadeixen. O sigui, tu al final pagues uns diners per oblidar-te dels teus problemes. I no sé per què a la nostra indústria ens agrada parlar dels problemes i fer sang, no? Sabries, amb el dit, no et diré acusador, però sí realment dir quins gèneres veus més fluixos i els que veus que realment estan traient el cap dignament? Jo crec que els més fluixos que tenim són les dramèdies, que també tenim una mania de no fer comèdia ni fer drama. I els més forts són, sense dubte, el terror i la comèdia. Ara t'ha donat realment un copet a l'esquena. No, però és cert, no ho diu per mi perquè sí, només n'he fet una, però està clar que a nivell de comèdia i terror som punters al món. I un nou gènere, no?, que ara està molt de moda, que són el feel good movie, aquestes pel·lícules com Intocable, que surts del cine dient, ostres, quin viatge més bonic. La forma de fer terror, que tu vas fer una pel·lícula molt, jo crec que molt americana, encara que sigui espanyola, realment et vas fixar amb el que ja s'està fent allà per trencar matisos del que s'està fent a Espanya, o vas voler conservar alguna cosa d'aquí? No, realment, jo crec que la meva generació de directors ens hem criat amb cine dels 80 i 90. Diem la pel·lícula, per qui no ho sàpiga d'ara, és XP3D. Sí, digue'm. No, perquè no és que ens fixem, és que jo m'he criat amb aquest cine. Tots aquests directors que comencem a fer pel·lícules ara ens hem criat amb aquest cine. I no ho fem perquè ho facin ara, sinó perquè ens hem criat i és la nostra cultura cinematogràfica. I per això ens agrada fer el que ens agrada com a cineastes. Llavors ve més per aquí, no perquè està funcionant ara, sinó perquè ens hem criat amb això. I tota la meva generació, més o menys, quasi tots, ens agrada aquest tipus de cine. La cultura de cinema de terror, perquè jo soc molt apassionat dels Screams, el Sé lo que hicisteis, creieu que té curta durada? És a dir, que realment s'està exprimint molt de la joventut, la universitat, els assassinats, que seria una mica com el juego, no sé si jugueu al Cluedo, havíeu jugat alguna vegada? Sí. De quién l'assassinó, con qué arma, dónde... No seria un estil d'això? T'has quedat als 90, de les gèneres... Tinc 30 anys, jo tampoc tinc tants, que em tirareu més anys. Jo tinc 34, però són pel·lícules molt de finals dels 90. Sí, però jo crec que a mi... Les Screams, Lo que hicisteis, a mi m'agrada molt aquest estil. De teenagers. Sí. Això, ara el que es porta és el gore. El gore. O sigui, el Sau, clar, el Hostel, arrebentar... el Sou... Bueno, Hostel realment sí. L'XP3D és agafar 5 tios i matxacar-los i cortinallar-los per peces. Tu no tenies remordiments de dir, hosti, com pateix aquesta gent a la meva pel·lícula? Es disfruta molt destrossant, els actors coneguts. Vosaltres, com a espectadors, això de destrossar persones a pel·lícules, com ho veuríeu? Doncs mira, jo la meva discrepància està en el tema de la comèdia. A mi m'agrada la comèdia al teatre, però al cinema a mi em costa i sempre he dit que falten... Ara m'aixecaré, trepitjaré aquí grans guionistes, però... Ojo, ja que mirava... No, però és el que més em costa. O sigui, sí que reconec que com a espectadora al cinema de terror, veritablement, he arribat a dir, lamentablement, la frase de sembla com una pel·lícula americana, no? O sigui, que dius, no és lamentable, potser és un elogi, clar, dir-ho. És un elogi. Sí, total. Bueno, però el que sí, la comèdia em costa. En canvi, a teatre... trobo que... Més a més. Sí, probablement. Entro més. I tu, com a còmic, realment quin gènere és el que més... Jo no soc còmic. Bé, però segur... Però domines... Ets graciós. No, té cops amagats. Ell fa el seriot, però quan està fora les deja ir. Tu com veuries realment la comèdia a Espanya, les pel·lícules còmiques? Una mica manca, jo crec. Jo crec que... Jo no sé si ara són o idees o recursos, però a nivell de cinema, a nivell de comèdia, crec que ens falten coses. En canvi, a nivell terror, que és possiblement una que està molt de moda, és com si, el que ha dit ella, com si fossin molt americans, no? O sigui, ho hem captat molt bé, no? Ens falta un pajarés i un esteso d'ara. Tu creus? Els hem de ressuscitar? Icones. Perquè abans, referint-me a que abans les comèdies funcionaven als 70-80, pajarés i esteso, amb el Mariano Zores, omplien les sales i coneixien la comèdia d'aquella època. Jo crec que la televisió
està molt madura la comèdia, perquè les sèries de comèdia a la tele funcionen. Però, en canvi, extrapolant-les al cine, no ho sabem fer més enllà del Torrente. Potser faltarien actors més mímics, més còmics, com Mr. Bean, Jim Carrey. Potser em falta una persona còmica que sigui molt estrident o molt excèntric. Jo crec que li faltava apostar més pel Paquirrín. O sigui, ja teníem un personatge molt bo. Hòstia, quin tema més bo, perquè anem a opinar de la interpretació de Paquirrín a Torrente 4. Paquirrín, Torrente 4, què et va semblar? Jo veig que jo crec que era una promesa. Era una promesa i el tio ha volgut ser discjockey, però era una promesa. A tu et va agradar com ho va fer? Jo pensava que sortia un Jaimito espanyol. Hòstia, el Sergi riu, cuidado, A veure, digue'ns, com el vas veure tu? És veritat, no el recordava a la gran pantalla i en 3D, sí. A la teva pel·lícula no el podries haver posat també, al Paquirrín, perquè també... Hagués mort el primer. A veure, mal assumpte. Sí, hagués mort l'últim, el supervivent seria un pel·liculón, I tu el veuries fent el teu espectacle, el Paquirrín sentat amb un cubat, amb un cigarro, o no? Home, jo ara, en aquest espectacle donem la possibilitat, el momento te atreves. És veritat, explica'ns aquesta No, aviam, l'espectacle dura hora i 20 i crec que ens hem de reinventar i crec que, jo torno a dir, que l'Eugenio és un català estimat aquí i a Madrid i a tot Espanya i llavors el que hem volgut fer, a part de renovar una mica l'espectacle, és posar un atrezo al costat amb un tamboret i un micro i qualsevol persona pot pujar a explicar un acudit de l'Eugenio, el públic decideix qui és el millor i s'emporta un premi, o sigui que a sobre donem premis per anar al teatre. Tu que a l'Europa FM segur que en parleu alguns dies amb Paquirrín. Del Paquirrín, sí. Què en penses realment del que és com a actor? Home, com a actor, jo la veritat espero més un prototip d'home que a part de que sigui bon còmic, tingui una mica de físic. Crec que arrastraria una miqueta més. El Paquirrín és graciós de forma instantània i al moment, però després jo crec que dona poc joc. És una promesa. Jo crec que estic... Bé, va tindre un matís, que és el Sé lo que hicisteis. Realment sí que va tenir... De monologuista. Sí, de monologuista, i realment sí que tenia gràcia. Hauria de fer improvisacions. Jo crec que si improvisés... És a dir, si el fan marcat... Però que si es trobés el tipus de personatge i sortís tipus factoria, com les pel·lis del Jaimito, de l'Álvaro Vitali, les pel·lis del Vols que sigui un tu dius... Jaimito ja totalment, Crec que va sortir una notícia al respecte, que volien fer el del Jaimito amb el Paquirrín, nosaltres s'han encaminat, Una sèrie... Amb un digital. Sí, amb el Centeo, segur. Ho van dir, sí, que el volien... Però que ell té un personatge... Però amb l'edat que té, hòstia, seguim fent el Jaimito, no és tallar-li el progrés adult, s'està fent adult, també. Però és Paquirrín, o sigui, tu imagina't un Paquirrín tipus Borat, donant voltes per tota Espanya, o sigui, tipus Borat, o sigui, ha de trobar el seu personatge, el dictador, o sigui, com el Sacha Baron Cohen. El veig més per televisió. És més, es parlava de Quien quiere casarse con, no? Mi hijo famoso en aquest cas. A mi m'agradaria rescatar més. Quien quiere casarse con Paquirrín, no? Exacte, sí, exacte. Tinc que trobar un guionista que el faci un pel·lículon, perquè jo crec que té el potencial. Doncs mira, potser és una oferta de treball amb Paquirrín, que és Quico Rivera, em mataran, perquè sempre diu que diguin Quico Rivera i he dit Paquirrín, tot el debat. Doncs mira, ara ja ens despedim, ha sigut un bon programa, us despediré com és algo coloquial, al final ha sido una conversación de amigos para el nom de pila només, així que Carla, Gerard, Sergi, Lluís, ha sigut un plaer tenir-vos aquí. Ara ens diuen que ens expliquis el del Capitol, abans de... Que hi ha algun canvi? No, és una mica el que us deia, hem renovat l'espectacle i el que donem és la possibilitat que un, dos o tres espectadors vulguin tenir i vulguin fer el moment Eugenio o vulguin explicar un altre acudit. Llavors és el mateix públic el que decideix qui s'emporta el regal, que pot ser o des d'un llibre que vam fer del meu pare, que li signem jo i el Eugenio, a un Asbuni, que és un dels sponsors que tenim, m'entens? O sigui, que aquesta és la idea, de interactuar i que passin coses i que l'espectacle estigui viu i que escolta'm, igual tenim una altra promesa i tinc la possibilitat de llançar algú com el Paquirrín fent monòlegs. Doncs bé, ara passem al tema de les preferents. Jo li faré cas a aquests dos bonhomes de deixar de ver Scream. Sidney, m'has perdido por culpa d'ell. I ara entrem amb el vídeo. T'ajudem? Continuem parlant de les preferents. És un tema que fa molt de mal. Ara entrem. Vinga, vídeo.
És una problemàtica que està molt instaurada a l'actual societat. Una altra vegada saludem en Xavier, benvingut al programa altre cop. Gràcies. Comptarem amb la seva presència del bufet d'advocats, l'ex-IT Advocats, de manera periòdica, cada setmana. I aquesta setmana hem rebut moltes trucades. Realment, al programa de la setmana passada que vas vindre, la gent li va deixar moltes dubtes i te les traslladarem. La primera de les trucades que hem rebut, et fem la primera pregunta, que és com està actualment la legislació respecte a les preferents? Bueno, primer de tot he de dir que és lògic que truquin molta gent preocupada per aquest problema perquè ha afectat a molta gent, sobretot a gent d'edat avançada, pensionistes que no tenien coneixements d'inversions, ni de bolsa, ni de cap tipus de producte financer, i que les entitats que estaven amb dificultats econòmiques van aprofitar aquest tipus de gent per col·locar-los un producte d'alt risc per aconseguir financiació que no podien aconseguir en altres llocs. Llavors, des que hi ha hagut aquest problema, que ja fa anys que hi és, cada vegada hi ha més solucions. I a dia d'avui hi ha la solució d'acudir o a la via arbitral o a la via judicial. En tot cas, el que s'ha d'aconseguir sempre és una sentència, ja sigui un laudo arbitral o una sentència judicial, per poder restituir els drets de les persones que han estat perjudicades per aquestes entitats. Hi ha hagut algun canvi notable al respecte? Canvi en el sentit de les lleis? Sí. No, la llei segueix sent la mateixa. La llei el que diu és que quan un contracte és nul perquè hi ha vici en el consentiment per una de les parts, les conseqüències d'aquest contracte s'han d'anul·lar. I en base a això hi ha una sèrie de danys i perjudicis, que la gent ha tingut uns diners dipositats en unes entitats que tenien que tenir unes garanties i uns rendiments, i no només no han tingut rendiments, sinó que no se'ls retorna el capital. Diverses preguntes han anat amb el sentit que et diré ara. En el cas que algú tingués contractat aquest producte encara i que hagi tingut problemes, què li aconseguiries? Que retiri els seus diners, que els posi en un producte de més seguretat o que ja no pot haver nous preferentistes? D'entrada, els que tinguin aquest producte no el podran retirar perquè les entitats han fet fallida, com per exemple es pot dir el nom, Catalunya Caixa, Bankia, Nova Caixa Galícia, hi ha una sèrie d'entitats, caixes que han patat i per tant els diners no es poden retirar. Aquest és el problema que tenen. I el que han de fer per poder retirar és acudir a la via judicial. Si no hi ha reclamació judicial, no hi ha recuperació de diners. Les persones afectades, que jo suposo que entraran en diversos estils i estereotips, quines edats es solen moure, grosso modo? Com dius, ja ha afectat a tot tipus de gent, però majoritàriament a gent gran on tenien els estalvis de tota la vida d'haver treballat o de pensionistes, i és el mercat ideal per aquest tipus de productes. És millor intentar arribar a un pacte amb el banc directament o ja fer-ho de via judicial perquè no hi ha volta enrere? Arribar a un acord sempre s'ha d'intentar, és la millor manera, però amb les entitats que et comentava abans, aquestes entitats que han fet fallida, jo crec que no fa falta perdre el temps negociant perquè la resposta sempre és no, s'ha d'acudir a la via judicial. Amb entitats que encara tenen solvència i que en teoria encara funcionen, potser sí que es pot arribar a un acord. Quins avantatges ofereix el vostre bufet respecte a uns altres? El nostre despatx és un despatx que té molta experiència en reclamacions contra entitats bancàries perquè fa molts anys que ens dediquem a això, i entre altres avantatges que té és que els professionals aquí treballem en casos com aquest, en què creiem amb tota seguretat que aconseguirem restituir els perjudicis a les persones, doncs cobrem al final del procediment. Doncs bé, qui vulgui contactar amb el bufet l'ex-IT Advocats, ja sabeu, és el telèfon 93 217 99 20. Si em permets, perdona, donaré un altre telèfon perquè estem canviant de despatx i aquest encara està. Et diré el 93... Sí, aquest també funciona, però millor l'altre que encara... 93 242 62 52. Jo reitero també aquest, així podeu per doble via. 93 217 99 20. Us solventaran el vostre problema dels preferents amb rapidesa i eficàcia. No hi tingueu cap dubte. L'exit Advocats, 93 217 99 20. Ara farem una pausa i ara ve una cadira de veritat increïble. Tomàs Roncero a Catalunya. Agafeu-vos bé perquè vindran curves de les bones. Ara venim. Fins ara. Tornem d'aquí a 5 minuts. ¿Perdona? Bienvenidos a nuestro primer programa de Perdona. El dinero ha desaparecido. Hay unas reglas del juego que todos aceptamos. El banco es un usurero. Ràbia, impotencia... En unes eleccions i diu que no pujarà l'IVA i al cap de 3 mesos la puja. Si le puedo quitar unos euros a Hacienda, se los quito. No irá a votar nadie. Voy a ponerme en plan serio para que no haya ningún tipo de duda. Son increíbles. No indignada com la Rahola, que està indignada de la vida.
tendrá que decirlo delante de un juez. Tu mente va a centrarse en otro espacio y en otro tiempo. ¿Está usted empadronado? Yo no, es mi carácter. Madre mía. Perdona. Perdona. Mire estas imágenes. ¿Le impactan? ¿Le sorprenden? Esto es lo que podemos hacer por su servicio o negocio. Confíe en nosotros. Su éxito a un paso. Low Cost Publicity. Le esperamos. Llega a España la dieta más eficaz, ahora en packs semanales con todo lo necesario para conseguir adelgazar y disfrutar de amplios sabores. Pack una semana, solo 65,99 euros. Puede adquirirla Dietproteica.com, www.dietproteica.com. Y si no, en farmacias dentro de muy poquito la van a poder adquirir. ¿Cantas? ¿Te gustaría grabar tu propio CD? Ahora oferta lanzamiento, canciones de cualquier estilo, temas propios, versiones o a medida. Esta és tu oportunitat. Anunciar-se a televisió és la millor opció per la seva empresa o servei. Ara li posem molt fàcil. Tarifes exclusives i molt econòmiques. Nosaltres ens encarregarem de tot. Truqui'ns al telèfon 932 195 664. La seva empresa o servei guanyarà facturació de manera molt ràpida. No ho dubti, truqui'ns. Estem d'estrenes, Avui tenim diverses seccions, coses que farem noves. Esos euros que a mí Hacienda me quita de mi trabajo van para Bárcenas. Pues casi hasta los mismísimos aquellos. Els catalans, evidentment, han de dir prou. Esto es una camada de lobos, Quitan por la derecha y por la izquierda. No te digo nada y te lo digo todo. Y más, y sigue, insiste. Nos seguirán engañando. Fatal, estic indignada amb aquest tema. No tendríamos que ir a votar. Una cosa evident, necessària. ¿Te tengo que decir la verdad? Lo he dejado, estoy tan bien. Llegó el momento. Comença a baixar de pes. Estamos en el programa Perdona. Todo el mundo, adelante. Perdona. ¿Cantas? ¿Te gustaría grabar tu propio CD? Ahora oferta lanzamiento, canciones de cualquier estilo, temas propios, versiones o a medida. Esta es tu oportunidad. Hola, soy Ana García Vidente. Somos el único gabinete de tarot del universo que con un solo número y un solo color podemos predecir tu futuro en unos minutos. Llama al 806-408-559. Estamos a tu servicio las 24 horas. Te esperamos. Llega a España la dieta más eficaz, ahora en packs semanales con todo lo necesario para conseguir adelgazar y disfrutar de amplios sabores. Pack una semana, solo 65,99 euros. Dietproteica.com, www.dietproteica.com. Y si no, en farmacias dentro de muy poquito la van a poder adquirir. Una bandera, una televisió. Canal Català, la nostra. Perdona. No voy a echar a los jugadores del Real Madrid, porque el que se ha ido es él. Él está en Londres y los jugadores del Madrid están aquí. ¡Están aquí! Ya está bien, que vais a destruir al Madrid, no me da la gana. Pero si acabas de decir... Joder. Yo me voy a quedar aquí y no me voy a ir. Y ojalá Mourinho vuelva algún día, porque si se hubiera quedado hubiera llegado al Everest del fútbol. Y no va a llegar por irse. Y además, si creíamos que era el número uno, es porque aguantaba la presión. ¿Qué dijo Florentino?
que no pudo con la presión. Es que Mourinho sí podía con la presión. Ha llegado la entrevista más combativa. Por fin tenemos a Tomás Roncero en Cataluña. El periodista top de Punto y Pelota nos visita y vamos a intentar indagarle todo lo que sea posible y más. Buenas noches, Tomás, ¿cómo estamos? ¿Qué tal? Buenas noches, Jordi, ¿cómo estamos? Pues yo creo que ya la silla roja es un poco del Atleti, porque los colores del Atleti son rojo y blanco. Ya empezamos aquí duros. Y yo creo que sin más dilación empezamos la silla de la verdad, Tomás, ¿no? No hay problema. Los del Madrid no tenemos nada que esconder. Pues empezamos la silla. Empezaste a trabajar de periodista deportivo en 1985. ¿Siempre quisiste ser periodista? Sí, desde que tenía 7 añitos, que dije a mi padre, yo algún día quiero hablar con Pirri, con Santillana, con esa gente, y por lo tanto me hice periodista deportivo. Era mi única vocación. Naciste en Ciudad Real y vives en Madrid. Aquí sí que te haré pronunciarte para que te mojes. ¿De dónde te sientes más? Yo me siento manchego a muerte. Lo que ocurre es que en Madrid me ha acogido siempre, bueno, yo era un bebé, de hecho. Podría haber dicho que era madrileño, pero es que en Madrid se acoge bien a todo el mundo. Es la mejor ciudad del mundo. ¿Crees que en ocasiones has rebasado el rol de periodista y para convertirte en un hincha forofo en un plato? No, yo es que soy forofo y amo al Real Madrid, pero soy periodista, es que es compatible. Lo peor son los periodistas que son forofos y quieren disimular. ¿Nos podrías decir el nombre de alguno? No, los conocéis todos porque muchas veces haréis alguna alusión a ellos cuando os cabrea y dicen, mira se cree que me va a engañar a mí, sé de qué pie cojea. Conmigo no hay problema, mi pie está cojo de hace mucho tiempo. Otro de los temas significativos en España es los toros. ¿Qué opinas que en pleno siglo XXI aún haya cosas lúdicas que sean torturar a un animal? Yo lo que me parece increíble es que en un país que se dice que es democrático se prohíban los toros. Parece que es la fiesta nacional, que viene mucha gente de ello, que el que le gusta va ahí, como el que le gusta la lucha libre o el que le gusta la pelea de pollos. O sea, es que me parece que no mata a nadie, porque los toros, si no existieran los toros del día, no existirían. Con lo cual, gracias a que existe la fiesta de los toros, existe eso. Por lo tanto, me parece un error clamoroso prohibirlos. Un tema que es político, que es importante hoy en día y que creo que nos hemos de posicionar. Estás en la silla roja, no es ninguna broma. ¿Tomás es de izquierdas, de derechas o ha dejado de creer en la política? Yo voy a hacer un topicazo. Yo me siento español por encima de todo. Eso significa que me gustaría que los políticos sintieran que hay que servir a los españoles. Como casi ninguno lo hace. Yo la última vez que voté, creo que fue en el año 86 y fue uno de los 2.300 votos nulos, porque dije viva Ducadán, Forza Butragueño. Ducadán era el portero del Steaua Bucarest que le quitó la Copa Europa al Barça en Sevilla. Es la última vez que yo he votado, no he vuelto a votar. Creo que entonces nos has dejado entrever que hoy día, bueno, y hace tiempo, ya no crees en la política. Sí, hace mucho. Pero no por nada, sino por los políticos. Sé que en general lo que quieren es lucrarse. Yo soy un, digamos, por convicciones. Se puede decir que soy conservador, pero no hay ningún partido político que me represente. Después de lo ocurrido en los últimos tiempos con la familia real, las cazas y todo lo que nos tienen acostumbrados, ¿te declaras monárquico? Nunca lo he sido. Respeto mucho a la monarquía. Creo que el rey hizo una labor muy buena en la transición política, pero sinceramente yo creo que eso es más de otros tiempos, ¿no? Conozco al príncipe Felipe, me queda estupendo, un tío majo. Colchonero. Yo creo que eso es un poco de marketing. Yo estoy convencido que es de Madrid. Además, un día tuve la oportunidad de conocerle y se lo dije. Digo, príncipe, era que no soy nadie, dame caso. Tú di que eres del Madrid. Digo, sí, si van a ir a por ti te van a dar palos igual. Y como la mayoría del pueblo, de tu reino, es del Madrid, haz feliz a tu reino. Y se reía. Y como se reía debe ser que en el fondo no donde se ha caminado. En esta época donde hay crisis, sobre todo en España, ¿qué piensas que un club como el Real Madrid pueda gastar 100 millones de euros en Gareth Bale? Bueno, lo mismo que pienso cuando se lo gasta el Barça con Neymar. Lo que pasa es que si lo hace el Real Madrid es noticia, si lo hace el Barça se tapa, no pasa nada. Pero todo el mundo se gasta 100 millones. ¿Cuál sería tu pensamiento neutro, sea del Barça o sea del Madrid? No, yo sinceramente creo que hoy día yo no me gastaría ni 90 ni 100 millones por un jugador. Pero esto es como todo. Si luego el jugador te mete el gol de la décima, pues entonces estará rentabilizado. Igual que Zidane en su momento decían que era muy caro, y cuando metió el golazo aquel de la novela, que fue una maravilla, ya nadie se acordó de su precio. Cristiano costó 96, ¿quién se acuerda de su precio? Cristiano ahora es barato, o sea, yo creo que todo es relativo, hay que esperar. Yo creo que es un poco demagogo el debate. Sabemos que estás casado, ahora es una pregunta un poco más banal. Tomás, ¿es dominante o calzonazos? Yo estoy, que ya es bastante, y pago el colegio del niño. Pues, ¿sabes lo que significa? Que voy sobreviviendo. Nada, no me puedo quejar. Mi mujer, la verdad es que tener que aguantar el ritmo de vida que llevo, mis horarios, mis locuras con el fútbol, la verdad es que ella es un soporte magnífico en casa y me ha entendido. Me ha entendido mi vida loca con el fútbol y eso me permite llevar una vida tranquila, tener a mi chaval que está hecho una fiera, socio del Madrid de que nació, como debe ser, y muy bien. Entonces, con el yin y el yang, tu mujer diríamos que es más tranquila y tú aportas más el nervio, ¿no? Bueno, ella en casa manda ella, ¿eh? O sea, todo hombre que dice que en su casa manda miente como un bellaco. O sea,
mandan ella. Yo paso a mi casa y yo soy un pringao, ni tomar rocero ni gaita. Y entonces yo lo que hago es intentar ayudar y ya está. Hablamos ya del tema de punto y pelota. Ahora sí que creo que por corporativismo igualmente te tendrás que mojar, aunque lo tuvieras. Y la pregunta parece evidente, pero no lo es. ¿Josep Pedrerol es del Barça o del Madrid? Yo creo que no es de ninguno de los dos. Pero lo que me gusta es que, siendo catalán, y por supuesto seguramente tendrá más amistades del Barça, pero él respeta mucho al Real Madrid y creo que cuida al Real Madrid. Yo creo que Pedrerol es una persona bastante respetada entre los madridistas y eso es buena señal. Hablando de dos grandes del periodismo deportivo, ¿qué diferencias ves entre Josep Pedrerol y una persona que decía, entre otras palabras, abrazafarolas, José María García? Hombre, García mentiría si no dijera que todos los que hemos querido ser periodistas de niños fue nuestro primer espejo, nuestro primer referente, es verdad. Lo que ocurre es que yo creo que García en un momento cogió tal poder que ya traspasó la raya, ¿no? Yo creo que un periodista nunca debe ser el que ejerza el... Yo voy a poner a este presidente, voy a poner a este entrenador, voy a quitar a este, voy a juzgar la moralidad de la gente. En una época, yo me acuerdo que me deslindé de él cuando se metió con mi quinta al buitre. Yo soy muy de la quinta al buitre, cuando él llevaba las trillizas, una cosa me sonó fatal, cuando se metía con Perico Delgado. Justo los que eran para mí símbolos nacionales, él se metía con ellos, eso me dolió. Y yo creo que Pedrerol lo que ha creado es un periodismo diferente y televisivo. Él ya tenía su producto en la radio y eso estaba claro que al trasladar a la tele iba a triunfar. Y yo creo que ahora mismo Punto de Pelota es el gran referente televisivo de la noche. Entonces, José María García, dirías que me he quedado mucho que con el poder de la palabra podía introducir entrenadores o jugadores, o al menos lo pretendía. Pero lo vimos todos. O sea, García ha despedido a entrenadores en directo y ha puesto a su sustituto todo seguido. Decía, pues yo, y el presidente, tú, pues sí, tiene razón, José María, este es muy bueno. Está... Bueno, pero no pasa nada, porque esas cosas en aquel momento tenían sentido seguramente. Ahora sería imposible, ¿no? Ahora hablaremos del amigo Ciro López, el amigo. Buen amigo. En Telemadrid se dijo que era del Madrid, decían que también era del Deportivo de La Coruña. Cuando seguía el Barça de baloncesto decían que era del Barça. ¿Diríamos que Ciro, su equipo, depende del corporativismo del momento? Nada, yo creo que Ciro, en el fondo creo que siempre ha sido el Madrid. Lo que ocurre es que, oye, si aquí hacía el Barça baloncesto el hombre, pues a lo mejor se sentía un poco obligado cuando estaba trabajando para el Depor, al fin y al cabo era su sueldo. Pero yo lo digo siempre de broma que a mí me gusta Ciro porque ha visto la luz. Yo creo que toda persona normal, tarde o temprano, debería ver la luz y sería del Madrid. Entonces, si se ha hecho el Madrid pasado los años, no pasa nada. O sea, más vale tarde que nunca. O sea, Ciro en el Madrid seguramente duerme más a gusto por las noches, ronca menos. O sea, yo me gusta que Ciro haya blanqueado su espíritu. Es buen amigo, además. Ahora, un tema que en el programa, cuando te veo realmente, cuando haces el dedo le llega, yo es lo único que discrepo contigo y realmente me pone muy nervioso, que es, en Punto y Pelota, y más concretamente en Madrid, ¿el Villarato ha sido un tema de marketing o se piensa? No, la realidad... Yo me he encarado a la cámara varias veces diciendo a Sánchez Armiño que me denunciara si tuviera valor, y el Villarato ha estado instaurado y el Barça le debe mucho, porque además tuvo una rama internacional como las embajadas, una rama internacional donde el socio honor se llamaba Obrevo. Y gracias a Obrevo el Barça ganó 6 títulos, no pasa nada, y lo hemos aceptado. Qué gran Barça, porque si no por Obrevo, ni Champions, ni Supercopa Europa, ni Intercontinental. O sea, todo gracias, y que por cierto, no volvió a aparecer como yo vaticiné, desapareció Obrevo misteriosamente. Estará en Noruega, viendo fiordos noruegos, claro. Bueno, como veis, yo ahora no puedo rebatirle porque soy presentador. Nunca seáis presentadores, es muy malo para rebatir comentarios de estos. Cambiamos el tema de Punto y Pelota, que se le hizo un veto al Barcelona, al Barça. ¿Qué opinaste de ese veto? ¿Lo llegaste a entender? Pues no, me parece triste además porque el Barça, justo si algo tiene siempre es que entiende lo que es el concepto de institución y de club, ¿no? Y yo creo que es absurdo, porque una cosa que en el fondo fue un ingenio periodístico, ¿no? O sea, cuando mi amigo el presidente del Hospitalet ahí haciendo la... Miguel, gran Miguel, le mando un recuerdo, yo le quiero mucho a Miguel. Pero bueno, me parece que fue una cosa que fue de que te la han clavado, pero con un poquito de sentido del humor hay que aceptarlo porque es el juego, ¿no? Y de ahí a vetar a un programa que, por cierto, también cuida mucho al Barça. Estanquín, han hecho grandes reportajes del Barça a la salida del Camp Nou, donde podía poner a parir al tal Roncero y al tal Ciro, no, mi pregunta al tal Frederic, y no hemos aguantado. Ahora me ha enervado lo que has dicho, Punto y Pelota cuida al Barça. Que si cuida al Barça, pero si soy culés. Pero si ahí estamos, Frederic Hermel, Carrasco en su época, Ciro López y yo, de verdad madridistas. Y el resto ya híbridos. Y luego ya, los del Barça parece eso y los boys son todos enfrente. O sea, el Carazo, la Carma Barceló, la Cristina Cubero... Me dice, no, es que no está. Y Kim, macho, Kim no aprieta. Joder, no me jodas. Kim sí. No, claro. Ahora, pero si son un montón. Y de Alessandro, ¿ves? Es que me salen continuamente. Es que sois un ejército. De Alessandro es colchonero también. Bueno, hablamos de... ¿De qué estamos hablando? Hablamos del amigo Sandro Rosell. ¿Qué opinas de la actual gestión del presidente de Barcelona? Me encanta Rosell. Yo creo que debería seguir otros 15 o 20 años en el Barça. Mal asunto. Parece que es el presidente ideal para el Barça.
y es un hombre al que hay que apoyarle y hay que ayudarle. Yo creo que Rosell es un gran presidente, como se dice aquí. Yo me gustaría que Rosell estuviera muchos años aquí. Ironía Roncero, modo on. Sandro Rosell inició su etapa barcelonista en la época de Joan Laporta. ¿Consideras lógica la postura mantenida por la Junta de Rosell respecto a los avales exigidos en la Junta Directiva de Joan Laporta? No, yo creo que aquello es más grave de lo que parece. Yo, si fuera el Real Madrid, se hubiera montado un escándalo nacional. Aquí solo sabemos que han achacado a Laporta de que se había quedado con 40 y tantos millones de euros. Que aquí de pronto ha habido una red de espionaje, que eso es histórico. Eso yo pensaba que solo pasaba en las películas de 007. Y todo eso se ha asumido con normalidad. Si eso pasa con el Madrid, hubieran rodado cabezas. Estas son las cosas del Barça, que como más que un club, no se puede denunciar la gran verdad. Yo creo que el día que se sepa toda la verdad de Rosell y Laporta, va a haber más de un culo que se vaya a dar un susto. Bueno, Lorenzo Sanz también hacía sus partiditas a pumbas y cartas, pero no. Pero allí se denunció. Es que la diferencia es que en Madrid, como digo, somos un país libre. Entonces, se puede decir, oye, si el presidente del Madrid ha habido algo raro en la gestión, la prensa lo publica y no pasa nada, porque el Madrid está por encima y el escudo está por encima. Pero aquí parece que si dices eso estás atentando al Barça, cuando lo que le haces un favor para limpiar su imagen. Bueno, allá vosotros, oye, yo os dejo, si es vuestro mundo, allá vosotros. ¿Qué opinión tienes del mandato de Joan Laporta? Deportivamente, un 10, hay que decirlo. O sea, yo reconozco a Laporta, mientras que estuvo, los madridistas lo pasamos mal, porque fue los famosos años de Guardiola, pero yo, sin quitarle mérito, a quien se lo atribuyo el mérito es a Guardiola. Yo soy de los que celebró el día de la rueda de prensa en la que se iba Guardiola. Pues yo sé que sin Guardiola el Barça iba a bajar, seguro. Volviendo a Punto Pelota, hubo una pequeña tensión entre tú y el presidente Florentino Pérez, no en la última intervención, sino en la penúltima. ¿Cómo está vuestra relación actualmente? Hombre, pues lo que está hablando de que en Madrid somos muy libres. En el AS hay una línea editorial donde somos muy del Madrid, pero si hay alguna cosa en la gestión que no gusta, se dice, porque yo creo que es como debe ser, porque eso es lo que hace más saludable la gestión, que tengas autocrítica y que tengas exigencia. Y evidentemente yo con Florentino siempre tengo mucho aprecio, hemos tenido una relación bastante buena siempre, pero es verdad que los últimos meses ha estado un poco tensa, pero nos acabaremos entendiendo porque Florentino y yo tenemos una relación hace muchos años y hay amistad por encima de todo. Ahora, evidentemente, pues esto es como en la familia, pues hay épocas mejores y peores, no pasa nada. En el actual Punto Pelota tenéis a Guti, realmente al final un fetiche del Real Madrid, una persona que ha sido muy representativa, pero hubo una época, cuando eres pequeñito joven, le pasó a Iniesta que Guti posó con la camiseta del Barça. ¿Qué sentiste al verle con la camiseta del Barça? Guti no era del Barça. Lo que ocurre es que era un equipo allí en Torrejón y les dejaron camisetas, porque no tenían los poderes ni para ponerse las camisetas, y eran de una peña del Barça que hay allí, y les dieron las camisetas del Barça. Y él, como lo que quería jugar al fútbol, pues se la puso. Pero él no era del Barça, ha sido madridista desde pequeño, y además, de los pocos jugadores del Madrid que en activo siempre ha dicho, quiero que pierda el Barça. Eso es de lo mío, nunca quiero ser políticamente correcto. Guti ha dicho lo que siente un madridista, pues si juega el Barça mañana con el Milán, pues que juegue, que pierda, a poder ser. Y si juega la final de la Champions, solo un madridista hipócrita dice que quiere que gane, que pierda, eso falta. Bueno, hay madridistas señores, claro que sí, yo considero que Butragueño es de las personas que ha sido más señor en el Madrid, y Guti, pues mira, es normal también que pueda desear las derrotas del Barça. Y Guti también es un señor, pero con otro estilo. Sí, hablamos de tu tardanza en llegar a Punto Pelota este año, se rumoreó que quizás desde el diario AS se te decía que tenías que ir a Tiki Taka. ¿Qué pasó realmente en tu vida? No, eso no. Lo que ocurrió fue simplemente como cuando aparece un programa nuevo, hay posibilidades, hay ofrecimientos, hay ofertas, y es verdad que yo tuve una posibilidad de ir a Tiki Taka, pero yo tengo contrato con Pedrerol, con Punto Pelota, en mi familia, en mi casa, y bueno, yo creo que todo con normalidad. Por ejemplo, Pedro Pablo San Martín y Carmen Colino fue a Tiki Taka, Manolete, no solo tomaron cero, Manolete sigue en Punto Pelota también conmigo, y además mejor, yo creo, es bueno que esté representado en la noche televisiva, así que todos contentos. ¿Cuál es el secreto de Punto y Pelota según Tomás Roncero? La espontaneidad y que no exista un guión. Justo lo que cree la gente, que lo contrario, no hay guión. Yo llego allá a las 12 menos 10, me maquillo, me siento, me entero ya más quién me toca enfrente, porque me digo enfrente, pues siempre son un par o tres de culés para tocarme las narices, y me entero de quiénes son los que me han tocado en suerte ese día. Y sinceramente, es que a mí Perón no me llama durante el día para decirme vamos a ir por aquí y por allá. Yo creo que si lo hiciera no funcionaría igual. Cada uno dice lo que piensa en ese momento, nadie te pone a cortapiés, nadie te dice cállate. Yo digo lo que me da la gana, con libertad, y eso es lo que hace que... Ahora te hablaré de un hombre que es palabras mayores, un profesor del fútbol, una persona que instauró, yo creo, los éxitos que ha tenido actualmente el Barça en clave a su 4-3-3. ¿Qué opinas de Johan Cruyff? Un entrenador que en su momento fue diferente. Es verdad que al Barça le dio un estilo y que de ahí han seguido chupando muchos años después.
Lo que ocurre es que yo creo que se ha vuelto también un poco demagogo. Cruyff, eso ya de que sea el entorno, cuando se habla del entorno, todos sabemos que se llama Cruyff. Me parece que se llama Johan Cruyff entorno. Porque todos dicen, no, es que el entorno... O sea, Cruyff dice, no, pues ya está. Pero bueno, también te digo una cosa, tonto no es, porque apostó por Guardiola, lo que demuestra que sabe de qué va esto. Sí. También hay que decirlo, como jugador ganó una liga, la primera y la última. Bueno, ganó Champions con el Ajax, hizo sus cositas con el Ajax. Ganó la primera y la última, o sea, el fichaje más caro de la historia y ganó una liga. Tomás, el holandés volador contra Granada, pim pam, salto, holandés... Nada, muy sobrevalorado, pero bueno, reconozco que era un buen jugador, no está mal. ¿Qué siente un madridista? Y ahora sí que te voy a pegar fuerte, yo creo que te acordarás de la imagen de Torrente 4, cuando está en el cementerio, maldiciendo una situación que es ¿qué opina una persona del Madrid cuando ve que la selección española gana el Mundial con mayoría de jugadores del Barça y con el sistema del Barça? No, yo he encantado por dos cosas. Una, me encanta que los jugadores del Barça estén al servicio de España y que se emocionen como hizo Puyol cuando metió el gol de Alemania. Y me encanta que Casillas sea el héroe nacional en mitad de esos maravillosos jugadores del Barça que, insisto, ponen su granito y para mí cuando están en el Barça, en la selección, perdón, y lo digo muy en serio, para mí son jugadores de España y los amo igual. Yo, cuando metió aquel gol Puyol, me hubiera abrazado a él y lo hubiera subido a hombros. Cuando Piqué hace un gran corte, lo celebro. Cuando Busquets conduce la pelota, lo celebro. O sea, yo, cuando Pedrito... Bueno, Puyol contra Alemania debiste, claro, obviamente. No, perdona, pero es que a mí los jugadores del Barça, cuando están con España, son jugadores de España. Yo no lo veo... Es que aquí a algunos le ven como intrusos. Al revés, yo les aplaudo. Porque están defendiendo la camiseta de España, más lo defienden con gallardía, con hombría, con un par de pelotas y se unen a los del Madrid, a los del Villarreal, a los del Atleti. Eso está bien. Si es que eso es lo que hay que hacer, tener las cosas con normalidad. Tomás, te voy a enseñar ahora una cosa que quiero saber tu opinión, porque es un tema que realmente desde Madrid a lo mejor sea un tema muy, no te diré delicado, pero que no gusta realmente que pudiera suceder. Yo quiero ver cómo reacciona tu piel y cómo ves la sensación viéndolo, y voy a sacar para que me digas, antes de todo... Sorpréndeme, me cago en la puta. Si crees que puede ser independiente Cataluña. Cuando ves esta bandera, ¿qué opinas? Me da pena. Me da pena porque lo que quieras, aquí totalmente vivimos en un país maravilloso. Yo respeto a todo el mundo, pero eso... ¿Crees que puede ser independiente Cataluña? Pones ahí un muro, te independizas y al día siguiente te das cuenta que eres más pobre, que te va a entrar menos dinero, que vas a tener menos cariño a la gente, arruinas a los empresarios. Es muy poco inteligente. Si estamos hablando de que Cataluña es una puerta a Europa, que se abra, no que se cierre. O sea, me parece un error absoluto. Y además hay muchos catalanes, como se ve en la manifestación del 12 de octubre, que son catalanes orgullosos de serlo y españoles. Y no sé por qué eso tiene que ser incompatible. Se puede ser catalán y español, igual que yo soy manchego y español, y con tu identidad nacional propia de tu comunidad autónoma porque tengas una historia que te identifica, pero sin renegar de lo que eres español. Bueno, es un país estupendo, por cierto. Pues Tomás, tenemos 48.000 millones de turistas cada año, incluido Cataluña. Joder, pues Tomás, creo que has estado a la altura de lo que ha sido la pregunta que te he hecho y creo que has respuesto muy educadamente y has aceptado el tirón. Que siempre la teleshow, no nos olvidemos. Seguimos la siguiente pregunta. Ahora creo que va a ser un poco más tranquilo. Bueno, no, tranquilo no, que en el guión hay una pregunta un poco puñetera. ¿Crees aún que Iker Casillas fue el chivato del vestuario? No. Calculo que, como en todos los equipos de fútbol, entre 14 y 15 jugadores del Madrid, del Barça, del Atleti, del Valladolid, del Rayo, hablan con periodistas. Es absurdo querer señalar a Casillas por lo que representa y no fue así. Fue un problema con Mourinho. Mourinho consideró que a lo mejor le había traicionado por la famosa llamada con Xavi. Yo creo que Xavi ahí no se portó bien con Casillas, porque Casillas no llamó a pedir perdón a Xavi. Casillas llamó a Xavi para decirle, oye, hay que tranquilizar el ambiente porque luego nos tenemos que ver en las caras en la selección y esto hay que normalizarlo. No pido perdón de nada porque Casillas no tiene que pedir perdón de nada por no haber hecho nada malo al Madrid. Y yo creo que Xavi luego, con ese silencio, ha dado a entender que efectivamente fue una llamada para pedir perdón. Yo eso le he hecho mucho daño a Iker y no es justo. Iker es un porterazo, el mejor de la historia de España, y eso lo puede negar nadie, el mejor de la historia del Real Madrid. Y me parece injusto lo que se ha hecho con él. Una pregunta más tranquila, porque está siendo demasiado pressing, un poco también que descanse, Tomás. ¿Quién es más musa de las tres que te diré? ¿Irene Junquera, Cristina Cubero o tu gran amiga Carme Barceló? Hombre, a mí las tres tienen su punto, pero claramente Irene Junquera, que ha dicho Junquera. Y Junquera. Bueno, la J a veces también es pues, Junquera. Ella es madrileña, es Junquera. Junquera. A lo mejor aquí es Junquera, pero... Bueno, ¿te quedarías con? Irene Junquera. ¿Te quedarías con, entonces? No, yo Irene Junquera ya sabe que parece que es una gran periodista además, ¿eh? O sea, ella puede leer muy bien los mensajes que tú quieras, pero es una gran periodista. Luego, a Barceló, pues lo tengo ya como parte del paisaje. Es como cuando sabe tal que tienes ahí el tiro, bueno, pues aparece, ya me mira ahí, cuando se pone así, digo, bueno, ya estamos, claro. Además, se la dio Carmen. Ella se enerva, se la dio Carmen, se enfada, pues digo, joder,
Pues ya no sé si es Karma o Carmen, porque me hago un lío. Digo, pero yo sé que no te llamo Carmen, pero aclárame, porque a veces que digo Carmen, o Karma, no me lo aclaro. Karma hay veces que es un poco patiño, ¿eh? Patiño del corazón, es decir, la vena realmente es muy enérgica. No, al final no mala chica, lo que pasa es que yo creo que desde pequeña ha estado mal informada. Es un problema de mala información infantil. Pero bueno, ahora se le pago, es buena chica. Tu entrenador fetiche en la época fue José Mourinho. ¿Qué opinas de lo que muchos dicen que realmente al final fue una espantada lo que hizo el Real Madrid? Yo a Mourinho le admiré profundamente los 2 primeros años. Yo me parece un entrenador excepcional, buenísimo, de lo mejor que ha habido en el Madrid. Pero yo creo que el último año él sabía que se iba y eso lo hizo desviarse de la ruta, como llamo yo. Porque él acertaba cuando decía que los enemigos, porque era verdad, estaban en el Barça, en UNICEF, en los árbitros, en el Platini, o sea, todos los que atacaban al Real Madrid continuamente. Pero el último año, quizás porque sabía que se iba, ya empezó con broncas internas, que si la cantera, que si Casillas, que si el Manchester había sido el mejor. No me gustó. El final de Mourinho me dio pena porque creo que ni él mismo merecía eso. Pues yo creo que lo que hizo tuvo mucho mérito y esa liga pasará a la historia y hay que reconocérsela. Tomás, para terminar, por motivos profesionales se ha grabado esta entrevista cuando aún no se había celebrado el Barça-Madrid. ¿Qué dirías al seguidor del Madrid? Dirígete a cámara el speech que haces siempre en punto pelota, que lo haces muy activo. Si hubiera perdido el Madrid, primero, ¿qué dirías? Bueno, primero, estoy seguro que no hemos perdido, pero si así ha sido, que nadie olvide que seguimos teniendo 32 ligas, es decir, he perdido la cuenta, creo que son 2 manitas más que ellos, que tenemos 9 Copas de Europa, no pierdo la cuenta, 1 manita más que ellos, y que tenemos una sala de trofeos que no cabía ni en todo el Camp Nou. Ellos tienen que estar con la botiga, llevando así cosas de merchandising para ir rellenando, las copas de feria las tienen que rescatar también, ahora están ganando alguna liga y entonces claro, le ponen muy grande y tal, nosotros que no tenemos sitio. Estad tranquilos, madridistas de Cataluña, que sé que soy más de 1 millón, porque la historia del Real Madrid ya está escrita. La de ellos está empezando a escribirse. Así que, ya que mala suerte tienen. Y además no olvidéis una cosa, el Madrid es el mejor club del siglo XX. El mejor club del siglo XX. Los del Barça no van a saber si son el mejor del XXI, porque en 2100 ninguno de los que está aquí va a estar vivo para contarlo. Se siente, será otra generación. Hoy me estáis obligando mucho a que me muerda la lengua, me va a sangrar ya. Hoy es una cosa que, hoy, bueno, si hubiera perdido el Madrid, ahí se hubiera ganado, que yo, imagínate, lo que has dicho habiendo perdido, si hubiera ganado, yo creo que ya te comes la cámara. Cómete la cámara, Tomás. Bueno, hemos vuelto a ganar, llevamos 2 años que le ganamos siempre, así que no pasa nada, chicos. Lo lógico en el Camp Nou, con Cristiano y compañía, somos los mejores, no pasa nada. Por cierto, empatados a puntos. Nada. Y eso que ya iba a acabar la Liga en octubre. Déjale, están sufriendo, ¿eh? Vamos, Neymar, anímate, chaval. Ahora, Tomás, quiero que digas para nuestros seguidores perdona, el título enérgicamente a cámara. Perdona, pero dicho con énfasis. ¡Perdona! Ahí. Pues ha sido un placer estar con Tomás. Yo, Tomás, te diré una cosa que es la verdad, es decir, a nivel futbolístico, mi criterio es diferente a ti, pero Tomás, fuera de pantallas, quizás me cabe una tumba con algunos que no lo entienden, es un gran señor, un showman, y tiene su otro qué. Yo lo digo para la gente que no lo conoce. Muchas gracias. Pues ahora iremos a la actuación musical, supongo que a ti te gusta, Tomás. Hombre, por favor, música, yo soy... La actuación musical. Clásico. Nos visita una chica que se llama Cristel. La he visto muy guapa, la he visto antes, guapísima. Las has visto antes, ya te has quedado con el ojo. Una persona que pide la canción más y más. Las mujeres nunca tienen bastante, ¿eh? Siempre quieren pedirnos más y más. Y ahora pasamos a la actuación, así que muchas gracias, Tomás. Encantados de tenerte en Cataluña. Y ahora pasamos a la actuación. Fins ara. Bé, doncs ja estem a l'actuació musical, ja tenim aquí a Cristel, amb una cançó que jo crec que potser diu molt del seu tarannà, que és Más, Más y Más. ¿Que eres muy exigente? Bueno, me gusta hacer las cosas bien hechas, la verdad es que sí. ¿Qué tendencia musical es, para explicar a nuestros espectadores, más o menos la que cantas? Pues mi género musical es un pop dance fusionado con sonidos celtas. He querido fusionar estos estilos básicamente porque mi familia es gallega y la verdad es que me gusta mucho el resultado, me apetecía hacer algo así y estoy muy contenta, la verdad. Háblanos de tu canción, en sí de la letra, ¿qué nos viene a decir y si realmente es pensada por ti, si es una canción que tú hayas vivido esas situaciones?
Esta canción en concreto no es una situación personal que yo he vivido, pero muchas veces sí que es cierto que escribo canciones que cuentan historias que he vivido, ¿no? Este tema habla de una relación entre dos personas que mantienen un affair, un rollito sentimental entre ellos, y un día la chica se cansa de él porque el chico no para de dar la lata y ella dice: hasta aquí hemos llegado y ahora te vas a enterar tú de lo que soy capaz de hacer. O sea, le deja a la chica al chico. Sí. Eso no has canviat, la història. Eso sigue siendo igual. Bueno, pues ja hem vist avui un programa bastant complet, Tomàs Roncero, un debat sobre el cinema, perquè era tema d'actualitat. Ara ens cantarà Cristel una cançó que us encantarà, perquè és moguda i amb molt missatge. I dintre de 2 setmanes, perquè la setmana que ve és pont, tornem el dia 9, tornareu a tindre un convidat a la cadira de la veritat que us deixarà un altre cop bocabadats. No som els Reis Mags, però ens apropem. Perdona, ens agrada lo impossible. Fins la setmana que ve. Te digo más, siempre quieres más, el sol te enseña.